crec que cal un replantejament profund del model de centre especial de treball i també un reconeixement en profunditat de la tasca que fan les entitats que tenen un àmbit territorial molt clar i donen ocupació a aquelles persones que realment tenen més dificultats. Jo sóc un gran defensor de les estructures grans, estructures que permetin una sostenibilitat econòmica, però que al mateix temps estigui centrades en les persones. La creació de centres especials de treball amb ànim de lucre ha distorsionat el sector. Entenent que som una empresa sense ànim de lucre, però una empresa i per tant de tenir un funcionament i una organització empresarial, però que el nostre objectiu principal són les persones. Als consistoris, als ajuntaments, hi ha una visió molt parcialitzada de la realitat. Quan ha començat la crisi, les persones amb discapacitat que hi treballaven a les empreses han estat els primers que han tornat a l'atur i que hem hagut de tornar a recol·locar dins de les nostres estructures. Sí, segurament no seria un tallat, sinó que seria una estona així, i que a més amb la qual jo no parlaria gens. Voldria escoltar, voldria sentir, voldria apreciar. Seria el Dalai Lama. És una persona viva i m'encantaria sentir la seva energia, la seva pau, tot el que aquesta persona porta dintre i fora de si mateix, no? I que, penso que a mi personalment em podria ser, me'n faria molta il·lusió i seria de gran utilitat.